La teua revista musical en valencià compleix un any d'activitat. Per això, en aquest vídeo presentarem els membres de l'equip, explicarem com funcionem i mostrarem el que hi ha darrere d'aquest projecte. Sons de Xaloc va iniciar la seva activitat originalment el 2012, malgrat que la redacció actual va començar a treballar al juliol del 2019. Els membres del nou equip van considerar que un fet important és visibilitzar els grups emergents del nostre territori, tot i que també fem entrevistes, articles en profunditat i realitzem un seguiment de l'actualitat musical. L'actual redacció s'organitza de forma assembleària i horitzontal, i cada any escollim una persona per a que s'encarregui de la coordinació. Aquesta convoca regularment assemblees per encaminar la revista de forma conjunta amb la resta dels membres, però a més, s'encarrega d'organitzar els articles en diferents seccions i de garantir que tot continuï en funcionament. Els nostres correctors s'encarreguen de revisar les nostres publicacions. Sons de Xaloc està format actualment per un equip de 8 persones. Salva Alfonso és el creador de Sons de Xaloc i ha confiat en nosaltres per continuar el seu llegat. A més, s'encarrega del manteniment i disseny del web. Tarsila Galdón ha sigut la nostra coordinadora durant el nostre primer any d'activitat. És la redactora de les coses serioses i ajuda en la gestió d'Instagram. Àlex Franco és el nostre actual coordinador i amo i senyor de les estadístiques. Li agraden molt els números i als seus articles hi ha moltes dades. A més, ajuda en la gestió del Twitter. Àngela Sánchez és la nostra coordinadora de xarxes i de la imatge visual de la revista, és a dir, és la que més entén de filtres, emojis, gifs i eixes coses, encara que també li agrada parlar de tots els grups que pot. Vladislav Hostiuk, o Vlad, és el nostre rastreador particular. El podreu trobar a la secció de grups parlant de bandes de rock que no sabem molt bé com troba. Carlos Cuesta i Martínez és el nostre crític particular i el podreu trobar a la secció de disc fent una de cal i una d'arena. És el que va crear Felicitar els Sants per Twitter. Ana Albert i Joaquim Cano són els nostres Sherlock Holmes de la revisió dels textos i els que vetllen perquè tot estiga escrit com toca.